ser banquer, mestre, cambrer, investigadora, mecànic. Però, un moment. El riure forma part de les nostres vides. I no per això... Tots som pallassos, però hi ha moltes formes de repartir felicitat i benestar. I tu? Saps què és ser animador sociocultural? Animació és descobriment. Animació és compartir moments. Animación es aprender jugando. Animació és fomentar la creativitat. Animació és aprendre dels que més saben. I tu, ja saps què és l'animació sociocultural?